el difusor de l'aixeta, no ho havia pensat i està molt ben pensat també. Llavors també els aïllants de la porta, jo tenia molt rústic, ficava una tovallola o qualsevol cosa, i amb elles m'he adonat que per pocs calés, perquè és tot molt, molt simple però és molt efectiu, també podia haver tingut molta més aïllat la casa.